Mentre treballava en diverses feines, la publicació del llibret de poesies meves Ésser en el món, l'any 1949 per l'editorial Torrell de Reus, m'obrí les portes de la casa d'en Carles Riba, a través del qual vaig conèixer els qui serien els companys de la meva generació. Entre ells, a Joan Triadú. El vaig convidar a venir a les reunions del nostre grup Ariel, on fèiem aquesta revista en la seva segona època. I va venir i va estar amb nosaltres reunit en un dels cafès que ja han desaparegut, en els quals ens reuníem, el Cafè Catalunya o el Cafè de la Rambla. A les reunions, en Pedrolo era una persona silenciosa, que es sentia molt, gairebé un testimoni mut. Li van demanar col·laboració i allà es va trobar amb nosaltres, amb els fundadors de la revista, llevat de Palau Fabra, que era París, per tant, doncs, amb Miquel Taradell, amb Pedrín Pau Barrier, amb Josep Romeu i amb els que s'havien incorporat després a la revista, com Rosa Lagroni, com Jordi Sarsenedes, com Joan Perucho, com Manuel Valls, com Joan Barat, com Alexandre Xirici. Al cap de poc ens va portar la seva col·laboració. Nosaltres esperàvem més aviat un conte, una narració, i ens va portar una selecció de 6 poemes nord-americans que es van publicar al número 23 de la revista. En aquests poemes, en Pedrolo va demostrar la seva coneixença de la literatura estrangera i concretament de la nord-americana, que ens va deixar esbaleïts. Eren 6 poetes pràcticament desconeguts aquí, traduïts en vers per ell, amb notes al peu, i amb una idea de la selecció netament avançada, avantguardista, cosa que és característic de l'obra posterior de Manuel de Pedrolo, com es va veure quan va escollir la seva obra a 100 pàgines triades per mi. I a més demostrava també el seu sentit i el seu talent crítics, com també va demostrar de seguida quan al cap de poc temps es va publicar el llibre Cita de narradors. Va ser pels vols de 1950 que vaig començar els meus primers temptecs en el món teatral. Un dia em va semblar que l'escena era el vehicle que calia a una idea que se m'acudí. Crec que el meu teatre, que m'interessa d'una manera o altra, comença amb Cruma, una peça paral·lela a la meva obra novel·lística. El meu teatre planteja el que podríem anomenar situacions límits de l'ésser humà. La comunicació, el coneixement, l'opressió, la revolta, la mort i, és clar, la llibertat, perquè sempre hi ha algú que s'interroga per a revelar-s'hi. Tal vegada l'obra més aconseguida sigui Homes i no, escrita l'any 1957. Va tenir cert èxit en el seu moment, sent representada fins i tot a la Sorbonne de París. A Homes i no, vaig intentar posar damunt de l'escenari una angoixa. L'home que viu dins d'una gàbia, que a la vegada és dins d'una altra gàbia, i així ad infinitum. Sense pecar de pessimisme, doncs, sempre he cregut en la capacitat de superació que posseix l'ésser humà. Què deies? Ho llegeix i calla. Ah. Fumes massa, fill meu. No. Tampoc no era per mi, ara. Tu em faràs el favor de no contestar cada cop que dic no. És cansat. Per mi no. Ho és per a mi. Si tu ets infatigable. I tu, estúpid. Conta'm el que dius. Dic el que em sembla. Estúpid, imbècil, animal. Diré tot el que em passi pel cap i tu t'aguantaràs. No em pots fer res. Tens sort que sóc de bona pasta. Però un dia tindràs un disgust. Si me l'has de donar tu. No et turmentis, Feda. No em turmento. Faig el que he de fer. Estic segur de mi. També ho estaven els teus pares. I els d'ella. I abans els pares d'ells. Els seus pares et temien. Els meus discutien amb tu. Jo ja et menyspreu. Però els fets no han canviat. Al contrari, han canviat del tot. Per a mi tu només ets l'home que llegeix el diari. Però tots seguiu darrere les reixes. I què? Què demostra això? Que esteu tancats. Sí, i que tu ets el nostre carceller. Creus que ets envejable per això?
Sempre atent al que fem i diem. Sempre vigilant. Molt més que això, Feta. Molt més. Destruint-te sense que te n'adonis. Perquè tu ja no tindràs un fill per prolongar aquesta situació estúpida que maneu. Sorna és lluny del teu abast i no la tindràs mai. Vosaltres sou al final. Ho som. Perquè no hi haurà més presoners. Esclar. No hi haurà ningú més. Això és el que deia. T'equivoques. Sabré arribar a Sorna. Serem la primera generació lliure. I els nostres fills ja ni sabran que un dia van haver-hi reixes. També ho deien els vostres pares, això. Oi, Brett? Oi, Fabi? També estàveu segurs que podríeu sortir-ne. I seguim estant-ne. Cada dia que passa ens acosta una mica més al final del captiveri. I amb aquesta esperança us heu fet vells i us morireu. Però ells són més durs que nosaltres. Fede és el fill de la nostra rebel·lió. No ho oblidis. No oblido res. Però per tot el que recordo, no hi ha res que us faci honor. No és veritat. Els honora el sol fet d'haver intentat la lluita. Han demostrat que eren homes. Per això segueixen asseguts com quan eren infants i els seus pares els instruïen que hi ha un límit infranquejable. I ells el van saber superar, en adonar-se que no eres invulnerable. Nosaltres el durem molt més enllà. El temps treballa contra teu, no? On he sentit jo aquestes paraules? Potser les va dir el teu mateix pare i pel que veig no li han servit de res. Sí que han servit i responen a una veritat. Amb ells dos tot comença de nou. Són dos éssers encara no fatigats per la lluita. Mentre que tu sempre ets el mateix. Cada dia més gran, més las i més desprestigiat. Ja no creiem en tu. No hi ha res més en què creure. Si no hi ha res més, no creurem en res més. És una de tantes maneres de destruir-te. Això sí que em preocupa. No t'ho pas deixar tan indiferent quan sempre estàs buscant tinya. No es pot dir paraula que no intervinguis tot seguit. L'any 1962 vaig decidir de no escriure'n més de teatre. Les meves obres no van ser enteses del tot. És com si no hagués dit res, doncs. A més, mai m'he considerat un bon dramaturg. Soc un novel·lista que ocasionalment, i en circumstàncies adverses per la seva comunitat, ha escrit obres de teatre. No és suficient perquè em cregui un dramaturg. Feia molts anys, a més, que em rondava pel cap la idea de fer una novel·la total, cosa que vaig intentar amb El temps obert. Temps obert és un cicle novel·lístic inconclús que fins avui abasta 11 novel·les. Jo ja n'havia escrit alguna sèrie de novel·les, com ara la tetralogia La Terra Prohibida, de marcats continguts polítics, i encara n'hauria d'escriure alguna més, com els Anònims dels anys 70 o els Apòcrifs. Però jo diria que Temps obert és l'obra meva més important. Si bé ja feia anys que pensava en una obra com aquesta,